Bé, doncs començarem. Farem preguntes i aixequem la mà. I així tothom pot parlar, No n'he fet cap de pregunta. A veure, Fonsaves té una abella. Núria. El tòrax, abdomen i El cap, molt bé. A dalt del cap, què hi trobem? León, què hi trobem a dalt del cap? dos antenes. I què més hi té en el cap? Tres ulls simples i descompostos. Molt bé. Per tal d'abella, quants ulls té l'abella? Sí! Molt bé. Les antenes, Cèlia, per què li serveixen a l'abella? Per olorar. Molt bé. I què més? I per aixecar. I per Tocar. tocar el cap. Ara el tòrax. Martina, què en saps dir del tòrax? Com és el tòrax? Què hi té? I per què són aquests pèls? Per què li serveixen a l'abella els pèls? Més fort. Perquè se li enganxa el pol·len. Molt bé, Martina. I a l'abdomen, què trobem a l'abdomen? Polen. Un fibló. I què li passa a l'abella amb aquest fibló? Escoltem a la Martina. Què li passa en el fibló, amb el fibló a l'abella? Quan es trenca? Quan què? Què fa la? Quan pica, molt bé. I per què li passa? Saps per què es trenca? Sí, perquè se'n mor. Se li queda el fibló, què li passa amb el fibló? Algú sap? Trenca. Es trenca, Es molt bé. trenca i es mora. I llavors... I es trenca un líquid a l'abdomen, oi? I si et mous et picarà. Per tant, perquè no ens piquin, què hem de fer, Isaac? Estàtua. Quedar-nos aquí com estàtues, molt bé. Quantes potes té l'abella, hem dit? Sí. Sis. Gerard, explica'm la característica de les potes de l'abella. Què té en les potes l'abella? Un rasclet. Un rascleig i què més hi té? Una irosticista. I per què li serveix, Gerard, aquest rascleig? Perquè se li caigui el polen. Perquè no el perdi. Perquè no el perdi i si se li cau el polen, llavors neuen nous fruits i noves plantes. No el passa res. Com es diu això de nous fruits i noves plantes? Pol·linització! Pol·linització. Quantes ales tenen, Martí? 4. I què saps d'aquestes 4 ales? Que aquí tenen algú enganxat. Com un què? Què seria? Com una? anella. Com una anella? Com un aro, molt bé. Per què li serveix aquest aro? Per enganxar. I així són 2 parells d'ales, estan enganxats i les fan al mateix moment. Molt bé. Ara que hem parlat de les ales, aprofitem d'explicar com avisa una abella obrera a les abelles de dins del rusc que ha trobat el pol·len. Amb què? Què utilitza per comunicar-se? Qui ho sap? Jo. Isis, La dansa la de vol. amb la dansa del vol. Què vol dir això de la dansa del vol, Isis? Explica'ns-ho. Que les abelles van a buscar polen on està l'altre i si hi ha molt polen o poc polen. On viuen les abelles? Arnau, on viuen? Molt bé. I fins quantes abelles poden viure en un rusc? 80.000. 80.000, molt bé. Què hi trobem a dins del rusc? Quins són els parents de l'abella? Aixequeu la mà que ho sàpiga. Mare. L'abella reina, les obreres I una altra. i els avellots. Molt bé. L'abella reina quina funció té? Aixequem la mà que ho sàpiga. Gael, Jo. què fa l'abella reina? Li posen ous. Posa ous. I els avellots, quina funció fan? Qui ho sap, els avellots? León, Protegen els ous. els avellots són els que... Cuiden els ous. Són els que engendren els ous. I les obreres, quines feines fan les obreres? Agafen Isaac, polen. què fan les obreres? Agafen polen. Què més fan a part d'anar a buscar pol·len? Van
Qui l'ajuda? Jo. Martí, Pol·linització. no, Martí, no, això ja ho parlem després. Martí, què més fan les obreres? Van a buscar el pol·len de les flors, ho he dit l'Isaac, però fan més coses, les abelles obreres dins el rusc. Berta, ho saps? Què fan? Qui l'ajuda? Jo. Isis, ara ja t'has de recordar. El netejar i rusc. Netegen el rusc i què més fan? I també fabricar Fabriquen mel i què més? i cera. I cera, molt bé. A veure, l'abella reina hem dit que pon els ous. La seva funció és bàsicament posar ous. Però aquest ou, de seguida surt l'abella? No. No. Què té aquest ou? Les frases. Unes fases. Mercè, me dius les fases del naixement de l'ou? Au. Larva. Molt bé. I la gelea real? Qui menja la gelea real? Només l'abella reina. I qui més menja? No t'entenem, Núria. A part de l'abella reina, qui més ho menja? Ajuda-la, mare. Número 1 de les abelles, qui és? La ballarol. I què és la ballarol? El que menja Un ocell. Les abelles no tenen rusc, elles no s'han fet el rusc. Les persones, per cuidar els insectes o abelles, què els hi fabriquen si no tenen rusc? Un hotel. Un hotel. I com són aquests hotels? Pals. Amb què els hi fan aquests hotels? Fustes, amb pals. Molt bé, amb tions petits els hi fabriquen aquests mena de rusc que li diuen hotels per als insectes d'abelles. Molt bé, ara ja hauríem acabat. I ens hem deixat alguna cosa? Algú vol aportar alguna cosa? Que ha après? La Mercè què ens ha de dir? Que les abelles miren en quadrat. Molt bé, tenen la vista que mira com un mosaic. Què més vol dir alguna cosa, Isis? Sé que les abelles tenen la cistella a la cama. Molt bé, la Cèlia, què ens vol dir? Les abelles van a la flor. Molt bé. Què més? Algú vol dir alguna cosa més? Jo. Què ens has de dir? Sé que les abelles fabriquen mel. Molt bé. Jo sé que les abelles criden a les cries i els abejols ajuden a cuidar els ous i el posen a l'ous i després Què ens havia de dir la Berta? les abelles Fabriquen mel, molt bé. Doncs molt bé, us ha agradat molt estudiar les abelles? El León? Una cosa que podem, en el meu conte, una cosa que podem ja ver inclús en el rus. Poden haver intrusos al rusc, és veritat.